En els últims 10 anys, el campus del Poblenou ha esdevingut una de les parts més representatives de la Universitat Pompeu Fabra i alhora seu dels estudis de comunicació, enginyeries i tecnologies de la informació i les comunicacions i traducció i ciències del llenguatge. Aquest campus, que actualment el conformen 5 edificis on la barreja d'estils combinen passat, present i futur, té les seves arrels molt més enllà de la passada dècada. L'espai recupera edificis simbòlics del patrimoni industrial català, concretament de l'antic conjunt fabril Cal Aranyó, edificis que van deixar una important petjada britànica en el que es va considerar el Manchester català el 1878. El conjunt es dedicava principalment a la fabricació de filats i teixits fins a la dècada dels 80, moment en el que va tancar i va quedar abandonada. Fins que el 2004 la Universitat Pompeu Fabra va encarregar la planificació i construcció del nou campus del Poblenou, al mateix temps que es començaven a veure les primeres petjades del nou sector de la ciutat, enfocat a la innovació i la creació, el 22@. La universitat deixava la seva empremta en el futur de la ciutat. Després del procés de remodelació dels edificis que pertanyien a la fàbrica i la construcció de 3 edificis nous, el 2009 s'inaugura el campus del Poblenou. Han passat 10 anys des d'aleshores, 10 anys en els que el campus no ha parat de créixer i transformar-se per estar sempre al capdavant en innovació i educació, adaptant els seus espais a les noves tendències de treball. Amb una oferta d'11 graus, 17 màsters universitaris i 3 doctorats. Un campus on només el curs anterior van passar més de 3.000 alumnes de grau, 340 estudiants de màster, 414 doctorants, així com les més de 500 persones que conformen el personal docent i investigador. És per això que el campus del Poblenou ha passat de ser una fàbrica de filats del segle XIX a ser una fàbrica de coneixement en ple segle XXI.